si alguna persona vol dir alguna cosa, és el moment, si no calliu per sempre. Molt bé, doncs només són les 5 en punt, en una qualitat britànica, l'hora del fet, i per tant, donem per tancada la jornada, molt agraïts en nom de la càtedra, en nom de la universitat, que heu vingut, i res, i us emplacem doncs, a fer alguna altra cosa, doncs ja us informarem, i us enviarem la informació doncs, tant de les exposicions, un resum de les exposicions, com les conclusions i els debats que he fet aquesta tarda. I també molt agraït al departament per la seva representació aquí, la seva modalitat de representació, i gràcies a tots i a totes. Gràcies. Perdoneu, i moltes gràcies als 8 coordinadors que hem tingut i coordinadores que hem tingut en els grups que han estat els que han fet la feina aquesta tarda.